Molt bona nit, benvinguts a una nova edició de Teresafor.com, el programa que, com saben, intenta donar veu a tota la comarca. Avui, en un municipi com és Bellreguard, que està governat en aquesta legislatura pel Partit Popular després de diverses legislatures en governs de caire socialista, inclús en coalició, en compromís. En aquest cas, Bellreguard, el Partit Popular, comptem amb la presència, com no, de Jaume Ascó, el seu portaveu del Partit Popular a l'Ajuntament de Bellreguard i també, com no, alcalde d'aquest municipi. Jaume, gràcies per estar ací i benvingut. Gràcies a vosaltres per convidar-nos a aquest programa i participar en el que puga. I com no, també comptem amb la presència d'un altre portaveu i en aquest cas inclús candidat del Partit Socialista a l'Ajuntament de Bellreguard, en Joan Marco. Joan, bona nit i gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, bona nit i per haver-nos convidat a aquest programa i esperem debatre amb respecte. També hem intentat convidar a la portaveu de Compromís en aquest municipi, però ens ha sigut completament impossible localitzar-la per aquest programa. Iniciem el debat i, com no, com sol ser habitual en Teresafor.com, en el que ha sigut una qüestió de balanç d'aquesta legislatura. Iniciem en Joan, per a que ens conte quin ha sigut el balanç, la perspectiva del Partit Socialista del que ha sigut aquests darrers 4 anys. Bé, com tu has dit, primer que tot lamentar l'absència de la companya del bloc, perquè també ha format part d'aquesta legislatura en la corporació, i nosaltres tenim una visió de la legislatura que nefasta. Nefasta en el sentit de que el govern del Partit Popular, amb l'excusa de que no hi ha diners, justifica una inacció de gestió flagrant. Nosaltres convidem a tota la ciutadania de Bellreguard a que agafi el programa amb el qual els socialistes de Bellreguard es presentarem a la legislatura del 2007 i vega el grau de compliment de totes les promeses que hi ha allí i idees que fem. Al mateix temps, que agafi el del Partit Popular en el qual es va presentar el 2011 i faci la mateixa tasca. Sols veurà que el grau de compliment d'aquest programa és nul i raquític, un percentatge molt menut. Però no sols en aquelles coses on necessitaven recursos econòmics, sinó que també en aquelles que sols necessitaven una mica d'imaginació, d'esforç i de treball, no han sigut capaços de dur-les a terme, perquè aquestes característiques no estan pròpies o no són pròpies de l'equip de govern que actualment porta Bellreguard. En el seu programa, per exemple, anunciaven la creació d'un viver d'empreses, l'elaboració d'un pla de comerç local, que el tenien al calaix i no l'han utilitzat, la potenciació de vehicles d'ús ecològic, que han tingut la possibilitat de comprar-lo per a la policia local i no ho han fet. Per exemple, també posarien en marxa un punt net com a l'estil d'un ecoparc, més bé un abocador il·legal, perquè ja han tingut un toquet del Seprona, i en totes les àrees hi ha alguna cosa que no han complert, més d'una. Concorreren a les eleccions amb el lema de més ocupació i menys impostos. Què ha fet el govern del Partit Popular en quant a crear ocupació, a reduir la taxa de l'atur? No res, cap acció. És més, van cometre l'error de dur els xiquets del programa de qualificació professional inicial de jardineria a netejar carrers i els marges de les sequies. Pràctiques no dintre del currículum educatiu que presenta aquest programa. A més, la Generalitat en aquest tipus de programa ja feia, perquè ja no subvenciona, quan arriba el mes de pràctiques tanca l'aixeta, no paga el mes del professor. Davant d'aquesta situació, el govern socialista anterior sí que assumeix el cost i tutoritza aquestes pràctiques amb el sou del professor conforme arreglo el marc del programa. Què fa el Partit Popular? Ja ho he dit. A més, el govern del Partit Popular, amb Jaume com a alcalde del seu front, davant d'un informe acomiada un policia local de forma improcedent. Conseqüència, 42.000 euros depositats en judicatura esperant el fallo sobre l'apel·lació. Però seguint amb la policia local, amb la rabieta que es caracteritza, anuncia l'oferta pública de 3 places de funcionariat en aquest cos i no llegeix bé la llei i es veu obligat a eliminar aquesta oferta pública en el DOC mateixa. A més, ha sigut
el govern que s'ha caracteritzat per l'externalització dels serveis. Ens gastarem en aquesta legislatura 90.000 euros en una empresa de recaptació executiva, a més, 9.000 euros en una RPT, en la catalogació de llocs de treball, que sols amb una confiança en els mitjans i les persones humanes que hi ha a l'estat ajuntament també ha pogut ser capaç de dur-se a terme, i a més, 9.000 euros en un pla d'ajust que es presenta als membres de la Comissió de Comptes i el mateix alcalde es diu que no li agrada. Després de 40 fulles d'informe, resumia que, senyores i senyors, necessitem augmentar els ingressos i disminuir les despeses. Tot un màster en economia per aquell que va fer l'informe. En l'àrea de comunicació, havent desaparegut l'Àrabe Reward, torna a aparèixer a una d'eleccions sols per a l'autobombo del govern municipal. I ja, per finalitzar, dir que hem assistit a un govern que no té projecte, un govern que governa per al dia de l'endemà sense visió de futur i a salto de mata. A més, la improvisació no és bona consellera en la gestió municipal. Jaume, entenc que la perspectiva del govern del Partit Popular serà molt, molt diferent, Jaume. Pues sí, nosaltres, el nostre grup, quan ens vam presentar a les eleccions, una de les idees que hi havia sempre era intentar canviar conforme fent les coses al nostre poble, i després d'aquests quasi 4 anys que portem de legislatura, jo crec que s'han fet coses molt positives, a pesar de que el tema econòmic no ha sigut qualsevol cosa. Vol dir, les nostres caixes, la famosa caixa única, estava tremolant. Vol dir, quan vam arribar al poder, vam agarrar l'Ajuntament, en els caixons hi havia menys 93.000 euros. Això és així, vull que no ho diguin els del Partit Socialista. A més, factures pendents de pagar, confirmis que estaven anticipats, de més de 6.000 euros, i com no, els famosos 2 milions d'euros que arrosseguem de la devolució als nostres veïns. 2 milions d'euros que es diuen prompte, però que n'hi ha que tornar als nostres veïns, i això és una rèmora que tenim. Nosaltres, el primer que vam fer va ser encausar el tema de pressupost, el tema econòmic, que jo crec que encausant això després pot donar el peu a tindre les coses més clares i poder avançar en tots els projectes que un té en el cap i que pot portar endavant. Hem estat des del primer dia a colze en els nostres veïns, vol dir, qualsevol regidor, jo com a alcalde, mos han citat en qualsevol veí, en 12, 14, 24 hores sempre hem atès a qualsevol vi del nostre poble, i hem treballat, jo crec que hem treballat, sense el crec, per a tot el poble, i les decisions que nosaltres hem pres en cada momentet han sigut, com no, pensant en la institució municipal i fonamentalment pensar en els nostres veïns i veïnes. Per tant, jo crec que la catalogació que jo em dono, que dono al meu equip de govern, al meu grup municipal i a les persones que no estan al grup municipal però que estan darrere, jo la considero com a positiva. Després hi ha unes coses que ha dit Joan, pues que no són totes certes. Vull dir, hi ha unes coses que no són certes, pues perquè nosaltres el servei d'externalització, millor si l'hem encetat en una part, potser ens vam ensenyar d'ells, perquè ells en el 2010 ja van començar a externalitzar uns serveis, que això és així, no? Vull dir, en setembre del 2010 ja van externalitzar uns serveis real, vull dir, que això no és ninguna cosa, i torna a anomenar-lo dels 90.000 euros. Jo els 90.000 euros voldria que es tornara a repassar les bases del contracte que el porta així, que així posa clarament, diu que l'empresa diu la retribució del present contracte estarà en funció dels resultats concrets que s'obtinguen de la gestió i serveis realitzats per l'adjudicatari. Per tant, els 90.000 euros seran o no seran. Vull dir, l'empresa cobrarà segons el que recapte. El que passa que ells diuen 90.000 euros i no és així. Vull dir, i això és una cosa que, evidentment a les proves me remito. Vull dir, no n'hi ha això. Torno a repetir que el tema econòmic és dolent, i jo poso una anècdota que no és cap d'anècdota, perquè sempre dic anècdota, però sempre rectifico i dic que no és, perquè és una realitat. Nosaltres vam anar, en Barcelona hi ha dues ferreteries, que això és
fàcil de veure, perquè te'n vas a una o preguntes a l'altra, i m'ha de demanar a fer una clau i no me la van fer. Una clau que val un euro. L'home de la ferreteria el va dir, si no em pagueu la clau no vos fas la clau. Perquè sàpia la gent, i sàpia Juan, el tema econòmic de l'Ajuntament de Palau com estava. Va dir, no estava gens bollant, però de cap de manera, perquè una clau, que per cert, el regidor que la va fer, en calitxa 10, pues, perquè també el regidor va dir per lo que és, pues, no la cobre, això sí que és una anècdota, però perquè sàpia la gent el tema econòmic del nostre ajuntament com estava, vol dir, fer una clau, una ferreteria del nostre poble, no me la va fer. No tenia ni pa claus, no van deixar ni un euro, Joan, l'anterior legislatura, Partit Socialista. Bé, anem a veure, el tema dels números, Jaume, es mareja de tal forma per a que li isca la seva forma, al seu favor. I a més està fet en alevosia i gravetat perquè ell és una persona professional de la banca i sap que en un calaix no poden haver menys 93.000 euros. Quan tu vas entrar a governar, Jaume, tenies 300.000 euros disponibles en una pòlissa perquè si no haverem pogut veure com vas pagar les nòmines del mes següent. En quant a l'austeritat, l'austeritat era necessària. Nosaltres veníem d'una legislatura on el boom de la construcció havia produït ingressos per a obres i construccions i en la nostra legislatura es produeix un gran descens en eixa part. ¿Vale? Aleshores, era un moment d'austeritat, però una austeritat que sí que es té que dur a terme, però amb racionalitat. No una austeritat que rose la mediocritat. No? La mediocritat en aquesta legislatura s'ha fet patent en l'enllumenat públic, no? En l'enllumenat públic que la gent tenia por d'eixir al carrer perquè les faroles estaven apagades a certes hores de la vesprada nit o pel matí quan s'anava a treballar. Lo dels 90.000 euros de l'executiva, això és i serà aixina, i sols te n'haveres gastat menys de la meitat si haveres utilitzat els recursos en els mitjans propis, confiant en els recursos humans i materials que tens a la nostra casa, com és l'Ajuntament de Barcelona. Torna també de contrarèplica, Jaume. Jo torno a repetir, i a mi quan jo parlo m'agrada donar les bases. Vol dir, les bases és que nosaltres tenim un servei de recaptació, que no anem a dir que és un servei de recaptació bo, però torna a dir, i ho ensenya Joan, que el 17 de setembre del 2010 el primer contracte que fa d'estabilitzar el tema de recaptació és la Corporació del Partit Socialista. Vol dir, un document 17 de setembre del 2010. Vol dir, això no el firma Joan Mascó, sinó el firma l'alcalde anterior del Partit Socialista. Torna a repetir i torna a dir que es torna a repassar el contracte, i sí que és veritat que s'acorda, que s'estima, l'import estimat d'aquest contracte s'ascendirà a 90.000 euros. Però la retribució del present contracte estarà en funció dels resultats concrets que s'obtinguen de la gestió. O sigui, això, evidentment, no és que jo digui o deixi de dir que si la banca o deixa la banca. Això són proves irremediables que estan ahí. O sigui, el Partit Socialista enceta el tema de la recaptació i el Partit Popular, després d'analitzar i de parlar amb les persones que porten el tema de recaptació, creuen convenient que és la part executiva, la part que l'Ajuntament no podia plegar, és la que externalitza per poder cobrir aquesta part que no cobríem. I jo torno a repetir, evidentment, la pòlissa de crèdit estava, no anem a negar-ho, per això es va poder funcionar, però, vull dir, torno a repetir, té l'arquet de caixa no, menys 93.000 euros, vull dir, això és un arquet de caixa firmat per l'anterior alcalde, per l'anterior dipositari, per l'anterior secretari, vull dir, que no diguem que no estàvem, vull dir, estava la pòlissa de crèdit, sí, però la pòlissa de crèdit té que arribar, en aquest cas, que en aquella època es tenien que cancel·lar sempre al final de l'any, no són com ara, que qualsevol comerciant fa una pòlissa de crèdit d'un any o de dos anys i hasta l'any no es paga, sinó els ajuntaments tenen l'obligació de pagar-ho dins del mateix any.
Parlem ja de qüestions de futur, hasta sí el passat, evidentment, però el programa electoral, per almenys les línies mestres, perquè estem parlant que estem en un impàs que en aquests moments pues, no està conformat completament moltes vegades el programa electoral. En el cas del Partit Socialista, Joan, quines podrien ser aquestes línies mestres que es presentarà els socialistes a Bellreguard? Com tu bé dius, estem en període d'elaborar el nostre programa i els socialistes estem elaborant un programa pensant en i per a les persones. Per això començarem un cicle de taules redones el mes de gener del 2014 amb el lema Altra política és possible, debatim el poble que volem, on en el model de col·loqui portàvem un ponent en una determinada àrea de gestió municipal i aquesta ponència s'enriquia amb les aportacions de les persones assistents. A partir d'ahir, creguem que el programa, l'eix fonamental del programa, han de ser les polítiques socials. No hem eixit de la crisi, com algú està manifestant, i hi ha famílies, en part, tots els membres a l'atur. Sí que voldria destacar tres línies fonamentals en el qual anem a basar el nostre programa. I és una aposta ferma per l'ocupació, és a dir, volem substituir les subvencions típiques d'un o dos mesos a fons perdut que dona feina a persones, però al final del període estem igual. Apostem per unes cooperatives de treball associat perquè creiem que a les característiques del nostre poble aquesta aposta pot ser òptima. Volem ensenyar a pescar i no donar peix al que té gana. Una segona línia és una aposta ferma per l'accés a les noves tecnologies, per l'accés a la informació. Una wifi pública, un impuls fort per a que totes les persones puguem accedir d'una forma gratuïta i no serem nosaltres qui ofereix i faci propaganda o publicitat de la wifi de la Diputació previ pagament. Com no, ajudar al nou emprenedor, bonificacions fiscals, microcrèdits i assessorament. Vale? I ja per acabar, també una línia, en línia de les possibilitats, podríem definir, per resumir, el maltractament que els governs del Partit Popular estan donant a l'educació pública i volem crear una partida d'ajuda de beques als nostres estudiants que realment ho necessiten. Jaume, línies mestres del Partit Popular. Bueno, el Partit Popular en les pròximes eleccions municipals pues, també ja està preparant el que és tota la maquinària que està en funcionament i el nostre primer objectiu, pues, perquè quan m'ho vam presentar en el programa electoral del 2011, evidentment s'ha fet molt de treball ahir, però falten fer moltes coses, doncs tenia que donar una continuïtat a aquest programa electoral, pues, perquè pensem que ara sí que hem encausat un poquet tot el tema econòmic, hem posat unes bases perquè el tema del pressupost estiga quadrat i les persones que puguen entrar en un futur, siguem nosaltres, siga el que siga, que esperem que siguem nosaltres, el Partit Popular, tinga ja una base del tema de pressupostos. I, clar, ahir el que tenia que dir clarament és que nosaltres estem supositats als ingressos. Entonces, els nostres ingressos els hem de gestionar per a que després puguem donar ese servei de qualitat al nostre ciutadà, ese servei en el servei social. Nosaltres, per exemple, en aquesta legislatura que acabem ara mateixa, no hem baixat ni un àpice tots els serveis socials. Vull dir, hi ha sigut dels poques pobles que els serveis socials que tenim primers a la Mancomunitat hem mantès el mateix servei, inclús hem pujat en els serveis socials pues, el menjar a casa, que antes en tenien 4 i ara en tenim 13, per les negociacions de la regidoria. Entonces, el programa, diguem, és una continuïtat del que el tenim i seguir treballant, com hem fet en aquesta legislatura, colze a colze en els nostres veïns. Més enllà del que és este passat i també aquest futur, el programa electoral, ens agradaria tocar en Tresafor.com una sèrie de qüestions, per exemple, aquest famós semàfor que n'hi ha a la Nacional i que tanta controvèrsia ha portat, no només entre els veïns de Bellreguard, sinó també de fora del municipi, que es veuen obligats, com no, a passar per aquest canal que suposa la Nacional per dins de Bellreguard. Diferents lectures, és una qüestió, un instrument, com una intenció recaudatòria, és per evitar accidents. Joan, quina seria la perspectiva del Partit Socialista? Nula, negativa. ¿Vale? Bellreguard ha passat de ser recordat per un referent cultural a ser ara estar en boca de tots per el dijous semàfor. Jo li preguntaria a Jaume
quants accidents ha hagut justament on està el semàfor en els últims 30 anys. Cap ni un. És a dir, hi ha moltes formes de fer les coses. Necessita aquest punt, les càmeres, podem discutir. Però a partir d'ahir necessitem un bon cartell que anuncie que està va entrar en una població, necessitem un bon cartell que anuncie l'existència de les càmeres i la nostra visió és primer conscienciar i educar i després, si cal, el càstig. A partir d'ahir, l'empresa recaptadora, l'empresa que s'encarga de les multes, va emportar-se 200.000 euros. Estaven pressupostats en el pressupost de 2015 que no vam aprovar en plenari. Però, a més, no fa la seva feina com toca. És a dir, en la mateixa carta apareix ahí que l'infractor va estar sancionat amb 4 punts, cosa que no és mentira. Quan tu vas a l'Ajuntament, et diuen no estem remitint els punts. Però, a més, és un contracte mal fet. És que la feina se l'emporta els nostres treballadors de l'Ajuntament, tindrin que atendre a tots els infractors, que és normal que vagin a preguntar per què els han multat, si arriba en fotografia, si arriba en temps o si arriba en forma. La perspectiva per part del Partit Popular este semàfor? La perspectiva del Partit Popular este semàfor està claríssima. Solo estes que parlaren els nostres vis del poble. Evitat accidents? Els nostres vis del poble, sí. Sí, vol dir, el semàforo, sigui a millor per mal ús del mateix vianant, hem patit en aquesta legislatura una mort d'una persona, en la legislatura passada per massa velocitat, perquè no sols és el semàforo, sinó la velocitat que pugui portar un cotxe, una persona té una cama tallada, vol dir, perquè anava el cotxe tota castanya, les proves evidències estan en el vídeo que es va posar a la llum pública, inclús la mateixa policia local de Berlovart està demanant-te que em posis uno a tot el vidant dir-lo que la semàfora de la farmàcia. Tu, perquè ahir, ara, en la setmana passada, van haver dos accidents. I la gent mos demana, vol dir, la mateixa policia local. Entonces, la policia local de Berlovart està demanant-te que em posis un altre. Els vins del nostre poble, que el fill són al cap, és que nosaltres hem de vengar per els nostres vins, tens que estar allà en el peu del semàforo i tota la gent, vull dir, ja era el que parlava una cosa i no estem parlant que si està dient un possible votant del PP o un possible votant del PSOE, no, està dient els vins de Berlovart, vull dir, sense cap dubte, doncs, vins de tot el poble. Aquest semàforo passen tots els dies 1.500 persones d'una part del poble a l'altra, vull dir, la gent que se'n va pagar a l'Ajuntament o pagar centres comercials, o si pot anar a l'institut, a les escoles, al centre de salut, vull dir, és un pas de vianants que passa moltíssima gent. Evidentment, no és en ànim recaudatori, perquè a l'entrada del poble hi ha dos cartells que podien ser més grans, doncs sí, no anem a discutir que podien ser més grans, però a l'entrada del poble des del primer dia, des d'antes del primer dia, des d'antes de començar a denunciar, ja estaven posats. A més, l'Ajuntament ho va dir antes de que comencés a denunciar el que estava posant, perquè van començar a denunciar des de l'1 de febrer i estava anteriorment. Vull dir, sí que ha sigut una sorpresa per a tots, pues, que hi ha hagut una línia de continuïtat, van haver una baixó i aquest baixó pues, ha quedat estable. És veritat que a risc de tota aquesta problemàtica que s'ha muntat, ha pegat un baixó important, que és el que realment al final volem. Vol dir, al final volem el semàforo, no és que passes per el semàforo ja volem que el cotxe quan vinga, quan entra al poble, ja vagi a disminuir la velocitat, que és al final el que nosaltres volem, vol dir, i que quan apaga el semàforo, que frene. I n'hi ha que dir, de tota l'audiència que pugui tindre el programa, i de tot el món en què no estigui l'audiència, que no s'ha denunciat cap de cotxe en groc, tot el cotxe que s'ha denunciat ha sigut cotxe denunciat que en la setmana passada passava el cotxe en roig. Vull dir, això que diuen que si s'ha passat en carabassa, en groc, que no sé què, no. Quan el cotxe s'ha passat en roig és quan el cotxe s'ha denunciat i ara sí que és veritat que hi ha hagut un baixó per tot aquesta polgòlida que s'ha muntat al rail del semàforo. El poc temps que ens queda ens agradaria pues, comentar una qüestió com és per exemple el tema de la Casa de la Música, un dels projectes estrella de l'actual govern. El Partit Socialista considera que és el projecte que més necessita el municipi. Com veu este projecte? No, i vaig explicar-me.
no vol dir que els socialistes no vulguem la Casa de la Música. Els socialistes teníem com a inversió gran la construcció del pavelló cobert, que era la unificació de dues subvencions, la del Pla d'Instal·lacions Esportives i l'altra que venia per part del Pla Confiança. A falta d'una signatura, d'una simple signatura que per motius electorals no es va fer en el 2011. Entrem a governar i entrem a la corporació, millor dit, governant Jaume i el seu equip de govern, i decideixen que eixa no és l'obra que precisa el poble. A partir d'ahí comença un procés en el qual decideixen separar altra vegada les dues subvencions, per una part la del Pla Confiança i per altra part la del Pla d'Instal·lacions Esportives. A part del Pla d'Instal·lacions Esportives anava a tres bandes, Diputació, Generalitat i Ajuntament. Es fan renunciar també a separar-les, ¿vale? Les separem, una de la Diputació, la de Generalitat, i alliberem els diners de l'Ajuntament. I, junt amb l'altre partit de l'oposició, arribem a l'acord de la construcció de la Casa de la Música. Però la construcció de la Casa de la Música, nosaltres estem a favor, clar que sí, però nosaltres tenim un projecte de poble i tenim la primera necessitat, creien que era el pavelló cobert. ¿Vale? A part de solucionar els usos esportius, donava molts usos socials. A partir d'ahí, i de fet, després de diversos anys, perquè estem en l'últim any de legislatura, i estic dient que a falta de la signatura, en el 2011, la unificació de les dues subvencions ja estava a punt de marxa. S'havia hagut de construir el pavelló i ara tots estaríem lluitant per la Casa de la Música. La Generalitat té problemes de liquidesa. La Generalitat està en fallida econòmica. Ara se'ns presenta, Jaume necessita el suport per a demanar el préstec per a la construcció de la Casa de la Música. Nosaltres hem dit que no és el moment, que el pla d'execució del Pla Confiança finalitza el 31 del 12 del 2016 i el pla d'execució de l'obra és de 10 mesos. Una obra, cuidao, tinguem cura, que la Casa de la Música no és una obra finalista com ho era el pavelló, ¿vale? Tindrà una altra segon fase. A partir d'ahí, els interlocutors que isquen a partir de maig, la Generalitat o en l'Ajuntament, necessitem un compromís firmat de que la Generalitat va fer front a aquesta subvenció. Avui en dia no tenim res, és paper mullat, són paraules que ens hem de fiar de la Generalitat. I la Generalitat Valenciana avui en dia no es fia ningú i als fets ens remitim. Podrem veure els pròxims mesos, els pròxims anys, la Casa de la Música que projectava el Partit Popular, Jaume? Jo penso que sí, sincerament penso que sí, però sentint ara les paraules de Joan, doncs ha descobert un poc la carta, vull dir, la seva prioritat primera és el tema del pavelló. Està clar que si tornen a governar ells, tornarem pas endarrere en tornar a llevar la Casa de Música i a tornar a posar damunt la taula el pavelló. Vull dir, ho acaba de dir, eh? Entonces no és ninguna... és un, diguem, tornar un pas endarrere. No és pues lo acabe, yo, pero lo que acabe, que es la prioritat. Bé, però no passa res. Vull dir, jo crec que sí que elaborem, jo torno a remitir-lo per les paraules que ha dit Joan, si no és així, pues, tiempo al tiempo. Nosaltres estem convençuts que la Casa de la Música és una prioritat no únicament per a l'associació musical, que en guany damunt celebra el 175 aniversari, sinó és una Casa de la Música, pues, que ahir tindrem també a la colla de Dolçaina, tindrem ahir també poden anar a actuar, anar a tocar els components de les sèries bandes que tenim en Berroart i donar-li un impuls a lo que és la banda de la música. Evidentment, no anem així ara a rascar molt les vestidures, que la Generalitat Valenciana pues, ha passat per un moment crític, això el que no vull reconèixer és que no està cego, jo sincerament ho reconec, però jo tinc que dir, i tinc que girar ara un poc endavant d'un poc de la Generalitat Valenciana, pues que tots els compromisos que està tenint ara mateix de la confiança està complint-los. Vull dir, jo puc dir-te sincerament pues que jo que treballo en entitat financera, quan anaves al banc i demanaves un préstam o què és que té que pagar la Generalitat Valenciana, pues el banc s'assentava darrere de la cadira i deia no, ara ja no. Perquè un banc ara ja llança a donar-te un préstam
que el té que paga la Generalitat? Pues perquè està veient un compromís des que ha fet estar que està complint-se. Vull dir, això és una cosa que està ahí. Vull dir, nosaltres, el nostre ajuntament, quan vam entrar en el 2011, quan, conforme et deia al principi, la pòlissa que van tindre que pagar i van tindre que fer una altra per continuar el 2012, si no això és, mos moríem, nosaltres no vam veure ningú banc, Berrolac que mos donava un cèntim, ningú banc. I avui hem presentat el projecte de la Casa de la Música i n'hi ha bancs que mos han dit que endavant. Un préstamo que per dir-ho, un oferirà una casa i anar pagant la plaça, que és el tema de la zona, que a l'Ajuntament no li costaria més enllà de 2 anys, té 21.000 euros, vull dir, de cost financer. És una cosa superassumible per les llarques actuals del nostre municipi. Ens hem quedat ja sense temps, moltes qüestions en el tinter que evidentment esperem poder tornar-les a tractar així en Telesafor en una nova visita per part de representants polítics en l'Ajuntament de Berguard. Agrair-los, com no, Joan, Jaume, la seva presència així a telesafor.com. Joan. Com tu has dit, s'han quedat moltes coses en el tinter que hem pogut parlar més detingudament i agrair de nou la vostra invitació i ja quan coneguem els candidats de totes les partits polítics que es presentem a l'Ajuntament de Berguard, estaré encantat de vindre a discutir el programa que cadascú concorrim a les eleccions municipals. De nou, moltes gràcies i bona nit. Tal volta un dels candidats siga vostè, no, Jaume? Jo, conforme dic, que estic a la disposició del partit i m'imagino que en breu ho farà públic. I conforme he dit, Joan, sense cap de problema, siga jo candidat o el candidat que siga, que podria tindre jo moltes paperetes, el que passa que, diguem, estem baix el clima del nostre partit a nivell local i a partir del nivell local diu que de moment no vol fer públic el candidat i jo, pues, com a president, però sempre siguin les instruccions del nostre partit, no ho podem dir oficialment. Però el candidat del Partit Popular estarà així per a discutir, per a raonar i per a xerrar del que faci falta, sense cap problema. Pronte, sens dubte ho coneixerem, els candidats, així, en telesafor.com. Gràcies als dos i això, també agrair-los a vostès, com no, la seva presència ahir i emplaçar-los simplement a una nova edició de telesafor.com en les pròximes retransmissions.